Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somnis. Passar la frontera al maleter. Has vist quina vista de Vilafranca més bonica, Ramon? Sí, preciosa. És xulo pujar als terrats a vegades. De fet em recorda, aquesta part d'aquí em recorda molt a la Florència. Sí, té un cop d'aire, no? Sí, La Florència. fins i tot la mateixa pedra, Sí. en Sicília... I la història de les pedres, la història de les iglesias. No, és fantàstic. Història també la teva amb Àfrica. Què et Molta. passa amb Àfrica? Uf, doncs mira, moltes coses em passen, perquè realment la gent d'allà és fantàstica. No sé, és un viatge que vaig fer una vegada que tenia una espina clavada i des de llavors que és amor cap Se t'ha allà. acabat de clavar l'espina, eh? Del tot. De fet, la gent, els col·legues ja em diuen, vigila, no et quedis, sisplau, allà, diu, torna, No patiu, no Doncs patiu. tu torna, perquè ens ha agradat molt que vinguessis fins aquí, fins a Salmal en Televisió. Et donem les gràcies per estar amb nosaltres. I avui us vull presentar aquest actor de teatre, de cinema i de televisió, que és en Ramon Godino. I et tornem a donar la benvinguda perquè ens ha agradat molt de conèixer-te a nivell personal. La veritat és que moltes vegades l'obra d'un amaga sempre una mica el que hi ha darrere, no? I això de fer d'actor, Ramon, per què? D'on et ve això? Perquè podies haver sigut metge, haver sigut dentista, potser tal vegada, o què? De fet, és una anècdota molt divertida. Jo treballava a casa de pagès, des de molt petitet, des dels 7 anys. I a casa no teníem cap de setmana allò, ni el dissabte ni el diumenge per poder sortir, ni per poder disfrutar, ni res de res. Però se'ns va permetre una llicència de poder tenir els dissabtes lliures pels matins, que era anar a fer la catequesis, per fer la comunió. I un dia, amb el col·legi, també vam iniciar un espectacle de teatre, i amb l'espectacle de teatre ens van demanar per assajar els caps de setmana, els dissabtes. I llavors jo vaig proposar-ho a casa i em van dir, si és una cosa per l'escola, cap problema. Endavant. Es permet, no vas a treballar i fas una cosa perquè és l'escola. Llavors, això, clar, jo m'ho vaig fer venir bé i vaig dir, doncs ja està, si la catequesis és una cosa molt ràpida, que d'aquí 4 dies farem la comunió i s'haurà acabat, hauré de buscar alguna cosa que substitueixi que els dissabtes no vagi a treballar a casa. I vaig iniciar-me aquí, amb el Teatre Amateur, en el meu poble, a Dosrius, Sí. i a partir d'aquí tenir els dissabtes lliures per anar a fer teatre. Que bonic. I això de fer d'actor és tan fàcil com canviar-se de roba? És a dir, un personatge es posa un vestit, es posa escena, home, clar que hi ha un estudi darrere i tot, però volem saber, hi ha una facilitat, un neix amb aquesta facilitat d'interpretar una altra persona que no és un mateix? És complicat, és senzill? Hi ha molta feina al darrere? Com funciona? A veure, és complicat. D'entrada sembla que sigui tot molt fàcil, no? Sembla una miqueta això que dius tu. Tu et canvies i et poses al personatge, et poses a la pell d'un altre, no? Però no és així, no és així. Necessites una base, necessites... Hi ha una sèrie de coses que les has d'estudiar, les has d'aprendre. I llavors també és veritat que el que t'ajuda molt és el dia a dia, el trepitjar molt l'escenari, el no parar, anar fent cosetes, no? I la il·lusió, sobretot. La il·lusió amb que allò que estàs fent realment és el que vols fer. És la motivació, al fi al cap. Que és la motivació, sí, que és la motivació. Jo no sé si demanar-t'ho o no, però de tenir de fer-te un perfil com a actor, pels que ens esteu veient, i podeu conèixer ja en Ramon Godino, que és el rai del cor de la ciutat i que televisivament hem vist tant, però ara aquí en aquest tall tocarem doncs, més la teva part teatral, no? Un perfil d'actor, pel gran públic que ara ens està veient, quin seria, Ramon? No sóc una persona que em decanti només per una cosa i em deixi d'altres perquè no m'agradin tant o perquè m'agradin menys. M'agrada tot, m'agrada tot. Sempre et fan aquella pregunta de que ets més actor de televisió o ets més actor de teatre. A mi m'agrada tot.
M'agrada molt treballar al teatre. El teatre m'apassiona, perquè el disfruto molt i és el dia a dia, i cada dia és un espectacle diferent, i cada dia trobes coses diferents. M'agrada molt el teatre gran, el teatre petit, el teatre a 4 bandes, el teatre a la italiana, els miniteatres. Fantàstic, això, no? Això m'agrada a mi, personalment, perquè no et quedes encasillat, sinó que ets persona que t'agrada tocar una mica tot i també demostra un punt de valentia, perquè hi ha molta gent que és com a molt més fàcil, no? Estic bé aquí en aquest registre, m'hi encasillo, agafo la cadira i allà està. Això t'honra, trobo que... A mi m'agrada molt, m'agrada molt. M'agrada experimentar, soc xafarderot en aquest aspecte, m'agrada experimentar i m'agrada... I a totes les coses hi trobo la part positiva, o sigui, no hi ha parts negatives, o sigui, tot és positiu, encara que una cosa t'agradi menys, però t'agrada menys perquè hi ha hagut una cosa positiva. Clar. I en aquest món actoral, la persona, o sigui, l'ofici fa la persona o és la persona la que acaba fent l'ofici? M'explico. És a dir, ets actor i et sents actor les 24 hores del dia, t'ha influït tota aquesta carrera que portes a les teves espatlles per ser d'una manera determinada? O no, tu fas d'actor, plegues, marxes i en el teu dia a dia no influït gens? És a dir, és una cosa com aquella que la tanques, la guardes? Com va això? Home, a veure, hi ha coses que intento que no influeixin una cosa amb l'altra. A veure, jo sóc d'una manera. També és veritat que quan em toca fer un personatge X concret, hi haurà coses que em relacionaré molt, o sigui, que sí que diré, soc molt semblant, el personatge és molt semblant al Ramon, però d'altres coses dius, ostres, això no té, o sigui, no s'assembla amb res. Llavors, aquí és on hi ha un treball realment de buscar, d'analitzar, de com faria el personatge, com el faries, aquest personatge, no? I això en el dia a dia t'afecta? I el dia a dia no m'afecta perquè jo tinc molt clar qui soc. D'entrada jo tinc molt clar qui soc i cap a on vaig. Jo ho tinc molt clar, llavors intento separar molt bé les dues coses. Tens el GPS ben connectat. Sí, toco molt de peus a terra. Fantàstic. Farem ara un repàs per la teva obra teatral, no? I jo vull anomenar dies com El dia D, una de les primeres obres que vas fer, Nits de Serrallonga, Nits de misteri, Dòria. Si ara em centro amb Dòria, amb text d'Ivan Campillo i dirigida per Teresa Davant, amb Laura Sancho, Joan Sureda, Adrià Davant i Núria Valls, aquí et veiem amb un registre molt diferent al que últimament estem veient en teatre. Aquí tens un canvi de registre, és un nou repte. T'agrada de tant en tant? Ja ens has dit que sí que t'agrada variar, però aquests nous reptes et fan carregar més les piles? Com els afrontes? Per exemple, aquí és una tragèdia, per dir-ho d'alguna manera, no? Si podem situar els espectadors, és un naufragi on 5 persones es troben en un vaixell perduts enmig del mar. Exacte. I allí aflora el millor i el pitjor de tots ells. Exacte. Una mica amb l'Ivan ho vam estar parlant, ell que és l'autor de l'obra de teatre, i ell quan va fer aquest espectacle, quan va fer l'obra de teatre, quan la va escriure, ell volia una miqueta, doncs, aquestes 5 persones com tancades com un gran hermano, no? A veure qui se salvava en aquest bot que hi havia, qui se salvava, qui s'ajudava amb qui... Realment, a veure, les ànsies de poder de cadascú, no? Jo aquí t'haig de dir que vam disfrutar molt els actors, vam disfrutar molt, vam fer un treball hi havia un treball actoral fantàstic, molt maco. L'espectacle en si era lent, hi havia petits problemes de canvis de transició i tal, però jo em quedo amb el treball actoral, vam fer un treball fantàstic, i el meu personatge personalment el vaig disfrutar tant, perquè em sento tan còmode sent un malparit. Que bo! Em sento tan còmode. Ara per mi això és sorprenent, perquè et veig tan còmode fent comèdia, i ara m'has descol·locat una mica els meus esquemes. Jo tenia com a molt més fàcil això de fer riure la gent, i ara m'estàs dient que també ho estàs disfrutant, el fet de ser un dolent. És molt difícil. No, és molt difícil. Fer de dolent és complicat, eh? Fer de dolent és complicat. Fer de dolent és complicat. Però a mi, no sé per què, és un... Em trobo molt a gust. Em trobo molt a gust. Em trobo molt a gust. Potser és perquè el dia a dia no ho soc de malparit i no ho vull ser, no m'agrada. Llavors, aquí aprofito a ser tot allò que potser a la vida... És el to play del món actoral, aquest, exacte, plenament. Exacte.
Aquests personatges, Ramon, amb Dòria, tornem-hi, tenen pors, sorgeixen les pors, sorgeixen les desconfiances entre tots ells. En el món actoral, un actor també ha d'aprendre a fer camí amb aquestes desconfiances? És un món complicat, el món dels actors? Sí, és un món complicat. És un món complicat perquè és un món on hi ha molt, ara no sé si ho diré bé, si hi ha molt poca demanda i molta oferta, no, poca oferta i molta demanda. Parlant clar, hi ha molt poca feina per tots i som molts que volem treballar d'aquesta feina. Llavors, això es complica, això es complica. És difícil, perquè també, a més, hi ha una cosa que jo sempre ho dic i que penso que ho hem de tenir-ho en compte. Així com un pintor utilitza els seus elements, els seus estris de treballs, és la tela, el pinzell i les pintures i la paleta, un actor, les seves eines de treball són les sensacions, les emocions, el seu cos. El món interior, també. Clar, les sensacions, les emocions, tot forma part de la part interior. Clar, estàs constantment movent aquesta energia. Llavors tens que tenir el cap molt ben amoblat, has de tocar molt de peus a terra, has de saber molt bé qui és, el que et deia abans, no? Jo sé molt bé qui soc, sé molt bé què és el que vull, o més ben dit, sé molt bé el que no vull, el que vull també, però es van variant a mesura que van passant els anys i la vida et va portant... Però sé molt bé què és el que no vull. Llavors has de tocar molt de peus a terra perquè realment tota aquesta part, la part de la feina, que és el que utilitzem nosaltres a les nostres sensacions i emocions, no se'ns emportin. No ens trobem una miqueta grillats en aquest aspecte, perquè moltes vegades tenim aquesta grilladura, no? O perquè diem, com que som actors, ens podem permetre anar per la vida fent drames i fent tonteries pel carrer, no. Bueno, la bohèmia va quedar una mica enrere, no? Però sí que és veritat que els héroes existeixen i a tot nivell, vull dir, són persones. I a partir d'aquí, jo ara m'agradaria seguir fent camí, ara que acaba de tocar dos quarts, la mitja, acabar de fent camí i ens centrem altra vegada en una altra obra que neix, que es diu Salvem les balenes i el nostre matrimoni, què? Aquí, autor i director Ivan Campillo, tornes amb Laura Sancho. Laura Sancho és la teva parella ja definitiva, teatralment, o què? Mira, aquí t'haig de dir que hi ha una història. Hi ha d'haver alguna cosa? Jo encara no l'he acabat d'entendre. Doncs explica-me-la. Tinc la meva filosofia, que és en broma i riem molt. Sí? La Laura Sancho és la dona de l'Ivan Campillo. Que bo. Són marit i muller. I sempre va al teu costat com a parella? I jo, per mi, que l'Ivan l'aguanta poc, a la seva dona, me l'enxufa sempre a mi. I llavors sempre m'acaba sent la meva dona a tot arreu. Sí, perquè abans que feia menció jo del Rai, al cor de la ciutat, allí també et veiem junt amb la Laura, que també teniu un afer, una història de la ficció. I aquí, amb aquesta obra, amb Salvem les balenes i el nostre matrimoni, després també et veiem amb Tu digues que l'estimes, i finalment també et tornem a veure amb totes les parelles, ho fan. Això vol dir que el binomi Sancho-Godinó funciona. Ens funciona. Ens sentim molt còmodes i ella és una gran actriu, és molt bona gent, és una noia, és una dona fàcil, em refereixo que et facilita molt les coses, perdó, no és una dona fàcil, no, t'hem entès, sinó que et facilita molt la feina, és molt generosa, ens entenem perfectament. Moltes vegades ja no ens diem les coses, ja només amb la mirada i una clocada d'ull ja sabem cap on hem d'anar. Que bonic és per les persones que ens fan fàcil les coses, que no tenen tendència a complicar-les. Sí, sisplau. Sisplau, veniu totes. Torneu-vos a totes d'aquest clan. Tornem-hi. Aquí, doncs, el director, l'Ivan Campillo, i l'autor, amb la Laura Sancho, la Carme Contreras, el Joan Sureda, una comèdia amb molt de ritme, en la que la base és la solidesa del món de la parella. Tornem amb el món de la parella, però en aquest cas, els fills són una mica els salvavides d'aquesta parella. És tota una trama, i on que la parella trontolla, perquè, clar, hi ha diferents factors que fan que això passi, però els fills són aquesta sortida. A vegades els pedaços a la vida serveixen per fer més gros el forat, no per tapar-lo. Jo crec que aquí els pedaços fan més grossos els forats, com dius tu. Sí, és una equivocació que de vegades ho sents a parlar d'amics o de propers, que et diuen que veus que la relació no està gaire bé, però i ara esperen un fill, no? I penses, què estem fent, no? Llavors, és que quan una cosa no funciona, per molt que hi posis
Jo penso que l'important és la comunicació, és el parlar. Escolta'm, si les coses no funcionen, ja és enfrontar-ho, és enfrontar les coses, ser valent, parlar i ser valents, i ser adults. Exacte. I ser adults. I aquí en aquest cas, doncs, els fills dèiem que intentaven ser un pedaç, però el forat potser l'havia fet la sogra. I la sogra què? Ai, la sogra és molt divertida, la Carme Contreras. La Carme Contreras, la gran Carme Contreras. Ostres, Què va suposar treballar amb ella, amb aquesta obra? Treballar amb ella va ser un creixement personal de tots, fins i tot el Joan, que era la seva primera cosa que feia, però per la Laura i per mi, que ja portàvem més temps treballant, la veritat és que vam créixer molt, perquè ens va donar tant aquesta dona, però és que ens vam trobar, amb aquest espectacle de teatre ens vam trobar un moment, una sèrie de persones que havien vingut ja d'un temps complicat. Tots havíem tingut petits problemes i a l'unir-nos amb aquest espectacle de teatre, clar, ens va ajuntar i ens ho vam agafar tot tan fermament que el vam disfrutar, però és que ho disfrutàvem. Rèiem, vam riure als assajos, rèiem fent l'obra, perquè hi havia moments que jo m'havia de girar perquè és que em feia riure, la Carme. Això us està passant últimament, perquè em tu digues que l'Estimes també passa, i en totes les parelles ho fan també passa. Sí. És la complicitat, l'èxit d'aquesta vostra companyia, que ara mira, m'ho fas molt bé, perquè jo crec que ha arribat el moment ja de presentar a la companyia Punta Teatre, on en Ramon, junt amb l'Ivan Campillo, i tota una colla de gent, conformeu aquest amor pel teatre que teniu i creeu aquesta aposta, aquesta nova companyia, Punta Teatre. I quina és la vostra pretensió dins el món teatral, amb aquesta creació? La nostra pretensió és explicar històries, és poder treballar del que ens agrada, que això no és fàcil, i menys ara, en els temps que estem. I bàsicament això és disfrutar amb allò que estem fent, passant-nos-ho bé, ni molt menys pretenem ser rics, perquè si un actor et diu que és ric o algú que s'enriqueix que és ric a costa de la cultura ja és algun trepitjeo té aquí. No. Deu ser en Verd, que és l'únic que està ric a costa de la cultura, de matxacar-la. De matxacar-la. És disfrutar de tot allò que... Potser jo, des de la meva visió d'espectador, que hem tingut el goig de fer el mal de venir-vos a veure, potser crec que la vostra fita, potser no sé si... Suposo que sí, que en sou conscients, però és potser que el fet de fer xarxa amb el públic. Teniu com una facilitat d'empatia, la proximitat és important, perquè jo us veig veure al Teatre Gaudí i allà l'espai és reduït, i a més a més teniu la deferència de l'acabar l'obra, compartir amb tot el públic que es vol quedar allà amb vosaltres, sortiu al carrer, aneu a fer una copa amb ells, us feu fotografies del tort del dret, parleu amb la gent. Això és d'agrair. Sí, mira, t'he de dir una cosa. Nosaltres, els actors, arribem sempre al teatre 2 hores abans. Vol dir que si l'espectacle comença a les 9 del vespre, nosaltres a les 7 de la tarda ja hi som. A les 7 de la tarda ja comencem a parlar entre nosaltres, ens planxem la roba, perquè ens ho fem tot nosaltres. Ens preparem les coses, fem l'espectacle, que dura 1 hora i 30 minuts, i ens ho passem molt bé. Quan acabem, sortim, ens trobem amb els amics d'uns, amics dels altres, ens ajuntem tots. I amb el públic general també, perquè... I amb el públic en general, sí. I com te van aquesta gent a l'acabar la funció? I allà tot un munt de gent al darrere vostre i al carrer, vinga va, fotos amb un grup... Sí, fem la cervesa amb tothom, la gent es vol fer fotos... La gent els hi fa il·lusió, això. I és un mes a més. Jo penso que això ho hem de donar, perquè nosaltres no som actors només de fem l'espectacle de teatre i després quan acabem. Evidentment que tots tenim la nostra vida, hi ha moments donats de la vida que també necessites el teu moment... I tant, i és respectable, i la intimitat, i tant que sí. Però saps què passa? Que quan surts amb aquesta energia que has acabat de fer l'obra, que vas arrebossat per tot arreu... Si sortim contents els que us venim a veure, imagina't, i llavors és bonic compartir-ho. Llavors, acabem, doncs, igual anant a fer unes copes amb tota aquesta gent i amb tothom qui es vol apuntar, fem xerrades, i ens podem tirar 3 hores més. Vol dir que potser hem estat 8 hores sense donar-nos compte, junts,
que ens ho hem passat teta, però... Fantàstic. I això és el que realment ens La omple cultura nosaltres. sempre respira carrer, això està molt És clar. veritat, sí. Els estaments queden allí per treure-li la pols, però el carrer és on Sí, es viu. Això sí. és molt veritat. És veritat. Ara entrem de ple ja amb la comèdia per excel·lència. Més de 20.000 espectadors, 3 temporades. Això, avui en dia, amb els temps que corren, apretant des de cultura, com venen apretant tots aquests ànimes lúcides, com en Bert i la companyia, teniu molt de mèrit, nois, perquè s'ha de treure el barret. Engegueu tercera temporada amb aquesta gran obra, Tu digues que l'estimes. Un vodevil fresc, empàtic, teniu entre tots vosaltres una complicitat bàrbara. Jo, de tota manera, quan us vaig descobrir amb aquesta obra, vaig veure que el món de la parella era on anar a trobar la inspiració més bàsica. És bestial. Com d'una història no simple, perquè no és una història simple, però sí que d'una història molt quotidiana, es poden treure molts gags i es poden veure coses molt divertides. Amb aquesta obra de teatre el que sí que ens hem donat compte és que de les coses quotidianes simples, com pot ser una relliscada d'un pell de plàtano, que encara faci gràcia, no? I això ho parlàvem amb la Laura. Hi ha un moment en l'obra, cap al final, que és amaga't, i fa, on m'amago, no? I fa, com dissimulant. La gent riu moltíssim, dius, però si sé que aquest gag l'hem vist tota la vida, si s'ha fet sempre, però és allò que funciona. És el clitxé on la gent sap, dius, ostres, això fa riure, jo m'ho passo bé, perquè són coses que repetim, no? Que la vida hem repetit i es repeteixen constantment, però són les que funcionen, són les que agraden. Jo penso que aquesta és la clau de l'èxit d'aquesta obra, perquè és d'aquelles comèdies d'enredos que sentíem a parlar de quan érem joves, que es feien a Madrid o es feien inclús a Barcelona, que durant un temps llarg s'han deixat de fer, no sé el motiu, però que té una escenografia molt ben treballada, aquells tocs cinematogràfics que té són brutals, vull dir, i els actors esteu tots però brodats, de veritat. És molt recomanable d'anar-la a veure, perquè un surt com si hagués pres un gin tònic o un mojito ben fresquet i surt amb molta alegria i amb molta il·lusió. Jo no sé si aquest és l'èxit, potser, o les complicitats que abans ens parlaves d'aquesta companyia, d'aquesta obra, que estigui 20.000 espectadors en cartell. Jo recordo la temporada passada, entrades exaurides i entrades exaurides i entrades exaurides, i deies, bueno, quan aniré a veure aquesta gent? Això és potser aquesta complicitat que teniu tots plegats, no? Tots moveu el motor en la mateixa direcció. Sí, mira, una de la millor crítica que ens han fet del públic en peu, ja no ni mitjans de comunicació, ni gent de la professió, sinó de la gent d'en peu, la gent que et ve a veure i que et diu, nois, a mi no m'ha agradat això, i hem dit, escolta'm, doncs no passa res, cap problema, i et diuen el per què i tot. En aquest cas, la millor crítica que hem tingut del públic i que sempre ens l'han anat fent i ens ho han anat dient és, ostres, quina enveja, que bé que us ho passeu. Sí. Que bé que us ho passeu. I nosaltres sempre ho diem, si nosaltres ens ho passem bé, el públic s'ho ha de passar bé. Si nosaltres respirem bon rotllo i bona energia, el públic s'ha d'anar amb aquesta energia. Partint de la premissa, si no vaig errada, em corregeixes, és que el teatre clàssic, el descendent, és com a més fàcil. La comèdia, el vodevil, té un punt de gosarat, no és tan senzill. I arribar a aquest èxit amb la comèdia, amb el vodevil, té el seu mèrit. Fer riure costa molt, Allò que parlàvem abans, que deies que era fàcil fer riure. No, fer riure costa molt. El que s'ha de vigilar és no fer el pallasso. Perquè jo m'he trobat moltes vegades aquesta línia tan fineta que dius, no sé si l'apreto una mica igual faré el pallasso, i si no hi arribes tens por a quedar-te a mitges, no? Llavors has d'estar sempre en aquesta corda, no? En aquesta... La corda fluixa sense traspassar-la, no? I sense caure. És complicat. Jo diria que fins i tot és més fàcil fer plorar que fer riure. Vens a la meva, és així, sí. Per això teniu doble mèrit, i no em cansaré de dir-ho, Seguirem, continuarem. Moltes gràcies. Aquí treballeu amb aquesta obra Tu digues que l'estimes, amb l'Esteve Rovira, amb el director de La Riera, amb l'Aimat Esteve Rovira. Ell és el qui fa la gravació i l'edició de l'espectacle. Com va aquest binomi, com va aquesta aportació de l'Esteve? Què fa l'Esteve dins d'aquest producte? Home, l'Esteve és una col·laboració especial fantàstica, perquè ell ens ve i ens grava tots els espectacles
ens els edita, i a més, ell, pobre, sempre diu, jo us faig aquesta feina, però després ningú se la mira, aquesta obra de teatre. Llavors, un cop editada, ningú se la mira. Sí que se la miren, jo sí. sempre li dic, no pateixis, que aquesta obra de teatre sempre ens la mirarem. I sempre la tindrem com a record i algun dia ens la mirarem. I ara, precisament, hem hagut de recórrer a una d'aquestes cintes per tornar, per tornar altra vegada a veure què fèiem. Clar, perquè heu estat un temps sense. Clar, hem estat... Heu estat fent la següent obra, que és Totes les parelles ho fan. Totes les parelles ho fan. Hem estat mig any sense fer-la, hem estat fent altres espectacles de teatre. Clar, ara arriba un moment que has de canviar el xip. I jo pensava, però i aquí què fèiem, aquí? I clar, a més, aquesta obra de teatre l'hem feta també a l'italiana, i hem fet bolos per tot Catalunya. Molt bona. Que canvia molt fer-la a l'italiana a fer-la a 4 bandes, evidentment, ho has de tornar a moure, ho has de fer-ho tot com si fessis un espectacle de nou, no? Una miqueta. I el diumenge ens vam trobar, vam estar fent els assajos i vam dir, ostres, però aquí ho fèiem a 4 bandes? Això ho feia a 4 bandes o ho feia a l'italiana? Clar, ja arriba un moment i recorres aquests DVDs que gràcies a l'Esteve ens ha pogut gravar, i a més ha tingut la paciència perquè en el Gaudí ens va venir a gravar 5 dies. Va fer un general a cada costat. 5 i llavors un alt, jo sé que va venir moltes vegades pel nano i ens ho va gravar de la qual cosa és d'agrair. Sí. A més sempre queda i sempre és útil. Mira si no I tant. Després, com dèiem, entrem en aquesta última, que no la última, sinó ara en aquests moments l'obra de teatre que heu preparat amb aquesta companyia, amb Apunta Teatre, que és Totes les parelles ho fan. I què és el que fan totes les parelles? Doncs una mica seguint la història de les parelles, doncs això, és una comèdia també d'embolics, és una història de... Aquí és més individual, són personatges molt més individuals i molt diferents uns als altres, però també, és un retrobament entre altres personatges, com realment pots trobar-te la teva mitja taronja, que pot ser molt diferent. Estem parlant d'extrems. D'extrems. Si anem d'un extrem a l'altre, que vam trobant el punt mig, a la vida? Jo penso que sí. Sí? Jo penso que sí. Aquests personatges potser són més histriònics? Sí. Sí? Sí, són més histriònics. I com es fa per interpretar un personatge passat una mica de voltes? Mira, jo t'he de dir que aquí el meu personatge no em va ser fàcil. No em va ser gens fàcil, perquè tot i que a mi m'agrada molt el tema de les energies, m'agrada molt les tècniques de reikis, m'agrada molt el ioga, m'agrada molt l'aikido, meditació, m'agrada molt la filosofia tibetana, la budista. En aquí, que feia un personatge més de budista, d'un noi tranquil i tal, clar, venia d'una de revolucionari, i aquesta era com... Pensava, no ho faré. Aquí la corda fluixa encara es feia més fluixa, encara era més primeta. I tenia un pànic, primer a passar-me, i el que tenia més pànic era no arribar. Llavors aquí constantment tenia un dubte. Vols dir que ho faig? No ho veig. A més, era una trama on les virtuts i els defectes psicològics, tant de l'home com de la dona, estaven com a molt exaltats, no? Sí. Llavors, això potser també era com a més treballós de construir el personatge. Sí, realment aquí jo reconec que aquí em va costar, tot i que després jo l'he disfrutat i és un plaer. I el públic també, perquè també ha sigut un èxit de cartells, Totes les parelles ho Sí. fan. Jo em dono la sensació que tot el que toqueu ho convertiu en màgic. Diu que hi havia l'embrujada que feia així i tot se solucionava. I en aquest cas no sé si teniu la vareta, que és el fet de l'amor pel teatre. Sí. Però en realitat potser penso que el que sí que teniu, i ara tu m'ho contestes, l'actor sempre ha de ser de veritat, no? És el que sempre dic jo, fes les coses de veritat, perquè realment l'espectador el que vol és veritat. Encara que allò sigui mentida, però la gent vol creure's coses, vol viure coses, vol que allò que li expliquis siguin de veritat. Ja et dic, encara que sigui mentida, partint de la base que el teatre i la televisió i el cinema és tot mentida. I quan dic tot mentida, és tot mentida. Jo no em crec res. Però la gent tenim una necessitat de creure'ns allò, de veritat. Que sigui veritat, no? De creure'ns-ho.
Llavors és el que la gent t'agraeix moltes vegades, no? Que allò que fas, ostres, però tu ets així? Dius, no, jo no sóc així. És la sort de que això que tu fas arriba. I quan arriba és perquè hi ha sinceritat. Gràcies per aquesta sinceritat teva. Ha estat un goig fer aquest passeig pels taulats de Vilafranca i sempre que vulguis aquí tens casa. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies, Moni. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de sol